Avui us porto una aposta molt personal meva. Sempre m'ha interessat la cultura dels nadius nord-americans. El que passa és que el que ens agrada el tema sempre trobes una visió d'escriptors blancs parlant sobre problemes d'indis nord-americans. I costa trobar, o a mi almenys em costa trobar autors, per això per mi ha sigut una troballa el Sherman Alaxier. Ell és indi, és nascut a la reserva índia de Spokane, que està a les afores de Seattle. És nascut i educat com a Spokane, vull dir que segons ell és tot l'indi que es pot ser avui en dia, i després de la universitat es va decidir, va ser escriptor. I en aquesta 10 pequeños indios, publicat per l'editorial Shordica, ens presenta 10 històries que el fil conductor és que tots són indis, Spokane, intentant adaptar-se a aquesta societat, aquesta societat que per una part els venera, per l'altra part els odia, amb un passat massacrat i amb moltes ferides obertes. Llavors és una visió molt divertida, molt irònica, i independentment de si t'agrada el tema o no, la veritat és que per mi és un excel·lent narrador.